A la llum del dia, l'esvoranc per on va caure la Dolors i quatre menors més era ben visible i deixava al descobert una estructura, la del sostre, de molt poc gruix. La piscina desmuntable que afanyaven tenia entre 2 i 3 mil·litres d'aigua i, per tant, entre 2 i 3 mil quilos de pes, i el terra de la terrassa no va aguantar. Els nens es van precipitar des d'uns 2 metres d'alt i a la Dolors, de 6 anys, hi va caure sobre part de la paret que es va desprendre de l'ensorrament. La resta de nens, dos germans de la víctima, dos veïns, només es van fer dos lleus. Cuando bajé me encontré una cría que estaba chafada, que tenía muchas piedras encima, que se había hundido la piscina y se le tenía muchas piedras encima, le había caído una piedra en la cabeza, otro crío atrapado, tenía las piernas, la espalda, todo atrapado. Levantamos el muro como pudimos entre tres personas y sacamos a la niña. La casa on van passar els fets és un habitatge construït fa 47 anys en una zona, al barri de Torre Baró de Barcelona, on abunden les construccions que aprofiten el pendent del terreny. En la majoria de casos es tracta de cases construïdes pels mateixos propietaris dels anys 50 i 60.